Jo sóc Joan Blader, treballo aquí a l'Hospital Clínic des de tota la vida, podríem dir, i sóc consultor sènior i director de la unitat d'amiloïdosi i mieloma d'esta institució i també director de l'estudi de gammapaties monoclonals de l'IDIBAMS. Bàsicament, això de gammapaties monoclonals, amiloïdosi i mieloma sona com a molt estrany, no? I realment els pacients ho troben estrany fins que els hi expliques que consisteix en la producció exagerada d'una proteïna a la sang i que bé pot augmentar molt i crear problemes clínics com anèmia, trastorn del ronyó, afectació de l'os o depòsit als òrgans, no? I nosaltres ens dediquem a l'estudi del que es diu factors pronòstics, que vol dir com aniran els malalts amb aquestes malalties, i també, sobretot, estudiem els tractaments clàssics, els tractaments amb nous fàrmacs en investigació, que ara són molts, i també el paper del trasplantament en aquestes malalties. I, de fet, han descrit noves entitats, com el mieloma progressiu, quins fàrmacs van bé en una situació o en una altra, i també, recentment, una combinació farmacològica s'ha aprovat per l'EMEA, s'ha investigat aquí, ha sigut aprovada per l'EMEA pel tractament dels malalts amb mieloma abans del trasplant. I finalment també ens dediquem a la recerca dels mecanismes de progressió, de control d'aquestes malalties i també en la malaltia que es diu amiloïdosis, que és depòsit de la proteïna als òrgans, que pot ser al cor, al rinyó, al fetge, els mecanismes d'aquest depòsit i les característiques del depòsit, sobretot al cor.